L'Ajuntament de l'Escala, mica en mica, està canviant totes les bombetes de l'enllumenat públic de la vila. Les que hi havia fins ara són del tipus anomenat de vapor de mercuri i es van substituint per unes altres de vapor de sodi. La raó del canvi és que amb molta menys potència, que vol dir menys consum, s'aconsegueix el mateix resultat lumínic i, per tant, un estalvi d'energia important. En alguns punts, com ara la Muntanya Blanca, també s'estan canviant les lluminàries per models més nous i adaptats a la normativa vigent, com és el Moonlight, que es pot reconèixer pel seu color verd. S'aprofita que s'ha de pujar fanal per fer-hi un manteniment exhaustiu. El que es vol aconseguir en aquest moment és fer una millora d'estalvi energètic, en el qual el que farem és canviar el vapor de mercuri. Per exemple, tenim vapor de mercuri a 250 watts, els passarem a 150 watts a sodi, per lo que ja està contribuint a baixar bastant el consum de lo que és la il·luminació pública. Si contem que, per exemple, en un mateix sector tenim unes 50-60 luminàries, només s'ha de fer el càlcul i es veurà que es realitza un canvi per millorar una eficiència en el que és el consum. A més, estem canviant la part tècnica del que és el funcionament de la luminària, com per exemple els arrencadors, les reactàncies. També s'està efectuant una neteja d'òptica, s'està deixant la luminària completament com si fos nova. D'aquesta manera ens garantirà una mica més de qualitat de funcionament, millor servei, ens farà una mica més de rendiment amb molt menys consum. Per ara s'ha actuat, entre d'altres, a l'Avinguda Montgó o la Closa del Llop. Properament serà el torn del Camp dels Pilans. Des de l'Ajuntament es creu que la renovació de l'enllumenat públic era una necessitat des de fa anys, ja que havia quedat molt antiquat. S'ha aprofitat el canvi d'empresa que dona el servei per anar renovant totes les instal·lacions, aconseguint que tot el sistema sigui més eficaç i menys costós pel municipi. Sí, doncs ara anem veient els primers resultats de l'adjudicació de l'enllumenat públic. Com ja tots molt bé sabeu, al moment de jubilar-se en Soriano es va fer un plec de clàusules, es va convocar un plec de clàusules per mirar a veure qui intervia l'enllumenat públic. Teníem molt de problemes aquí a l'Escala perquè portàvem un retard molt gran amb l'enllumenat públic, no s'havia fet en molt de temps cap inversió i el que ens trobàvem era que no passaven cap inspecció amb tot el que és, diríem, la contaminació lumínica. Llavors, doncs, es va fer aquest plec de clàusules, ha estat adjudicat en Enllumenats Costa Brava, com tots ja veieu pel carrer, que hi ha la furgoneta amb la cistella i els operaris que van treballant. Ells ja han sigut els que ens han instal·lat tot l'enllumenat de Nadal i el que ara doncs, també iran traient. I doncs dius que ja hem començat amb el que és la substitució tant de làmperes com de llocs que està molt malmès tot el que és la lluminària, doncs ja hem començat per al Puig del Llop i aquesta setmana començarem per al Passeig Lluís Albert. Aquí es fa una substitució de tota la lluminària perquè estava molt malmesa i a més es canvien la làmpara per el vapor de mercuri per vapor de sodi. Llavors, en el plec de clàusules també ja es havia comentat i s'ha comentat moltes vegades que hi havia unes millores, que era substituir 1.334 punts de làmpares, que això s'irà a fer progressivament, que ja hem començat a la Closa del Llop i a l'Avinguda de Montgó. I a part de les millores hi havia 174 làmperes també a substituir, que serien de les més velles. Quan hagin acabat de desmuntar tot el que és l'enllumenat de Nadal, també començarem pel Camp dels Pilans a fer la substitució de làmperes, diguem, de vapor de mercuri per vapor de sodi, que és el de menys consum, i progressivament, a poc i a mica en mica s'irà fent tot. Quan tinguem tota aquesta substitució feta, està previst que tindrem un estalvi de potser més d'un 40% en consum de llum. Llavors, quasi que ens podrem felicitar perquè portàvem molt de temps de no poder passar cap inspecció i ara sí que les podrem passar. I doncs a poc i en mica sembla ser que tot això ens irà anant a favor